Benvinguts a Projecte 52. Aquesta setmana el repte és fotografiar unes mans. Ja feia temps que tenia ganes de posar-ho en pràctica i aquest dijous va ser el primer cop que us preguntava a vosaltres, a través del grup de Facebook, quin repte seria el següent. Us proposava dues opcions, fer una fotografia de colors, on el protagonisme fossin molts colors, o una fotografia on el protagonisme recaigués en les mans, fer un retrat de mans. I per golejada va guanyar el retrat de mans. Així doncs, aquesta setmana el repte l'escolliu vosaltres. Fotografiar una cara, fotografiar les mans, són potser les dues parts del cos que més ens poden explicar quina història ha tingut aquella persona, quina vida ha dut. Sens dubte, les mans són un dels elements més expressius que tenim al cos. Fixeu-vos, jo no puc tindre les mans quietes. Per superar el repte d'aquesta setmana, podem fer fotos de mans conjuntament amb un retrat, per donar més personalitat en el retrat en si. Podem fer fotos de les mans soles, no és el mateix una fotografia de les meves mans que les d'un pagès o les d'un nadó. Les mans per si soles expressen moltíssim. O fins i tot potser fer-ho més fàcil, fer una foto d'unes mans que fan alguna acció. Unes mans que toquen una guitarra, unes mans que fan un massatge. En definitiva, aquesta setmana tenim dos elements claus, unes mans i la nostra creativitat. Res més, això és tot. Dir-vos que ara el grup de Projecte 52 a Facebook és en obert. Això què vol dir? Que tothom el pot trobar a través de les cerques, tothom s'hi pot afegir i que tot el contingut que hi ha allà és públic. Evidentment, qualsevol persona que vulgui assignar les seves fotografies, cap problema. També qui no vulgui fer-ho, tampoc cap problema. Jo no em sé la llei de privacitat de Facebook de memòria, però em sembla que no es porta massa bé amb les imatges dels altres Facebook. O sigui, que em sembla que no hi ha massa diferència si estan públiques com si estan tancades. Facebook em sembla que és una mica la propietària. Però això és un debat que dona per moltíssim. Per part nostra, que estigui obert, continuaré gestionant-lo. Si veig qualsevol cosa rara, mirarem de solucionar-la. I res més, això és tot. Recorda pujar la teva foto amb l'etiqueta Projecte 52, foto 29. Seguim-nos a Twitter, Instagram, Facebook, el que vulguis. I, sobretot, passa-t'ho molt bé fent fotos. Salut!